Els treballadors de Sun Roller protesten a les portes de l'empresa per mostrar el seu desacord amb l'expedient de regulació d'ocupació que pretén acomiadar definitivament un terç de la plantilla. Ahir van reunir-se amb representants de l'empresa i del Departament de Treball de la Generalitat per mirar de resoldre el conflicte. Està previst que la Generalitat es pronunciï d'aquí uns 15 dies. Llevamos ya muchos días negociando, ayer era el último día de la negociación y la empresa venía con lo mismo. Tampoco sabemos si hay continuidad, ¿no? Y nosotros queremos saber primero la continuidad. Si hay continuidad, pues a ver qué podemos negociar, y si no hay continuidad, pues a ver qué no podemos agarrar. La administración, lo que es la inspectora también, se los puso un poco a la empresa, ¿no? Es que si no sabéis la continuidad, ¿por qué habéis presentado un ERE de extinción? Fa 2 anys, el grup eslovè Adria va comprar l'empresa d'autocaravanes de Fogars de la Selva que fins llavors havia estat de capital català. Els treballadors asseguren que des d'aquell moment se'ls ha congelat el sou i se'ls ha obligat a flexibilitzar els seus horaris. Després va arribar un expedient temporal de 2 mesos. A dia d'avui, pràcticament tota la plantilla, de 193 treballadors, encara hi està immersa i no ha de tornar a la feina fins al 18 d'octubre. Només una 50ena de persones haurien d'estar treballant a causa d'una comanda puntual. Ells també estan protestant i fent vaga per lluitar contra l'última mala notícia, l'anunci de l'expedient definitiu de regulació d'ocupació que significaria fer fora 64 treballadors amb una indemnització de 22 dies per any treballat. Con 45 días estaríamos de acuerdo, claro, que es lo que es lo nuestro, ¿no? Lo correcto. Lo que la empresa solo quiere 20 días por año y lo mínimo, que es lo que la administración da. Els treballadors no es creuen que el motiu dels acomiadaments sigui la baixada de les comandes. Asseguren que Sun Roller continua generant beneficis i que el que es vol és traslladar la planta a Eslovènia. La estrategia de la empresa es que le aprueben el ERE la Generalitat por 20 días por año, despedir a esos 64 y de aquí 3 meses presentar otro ERE de extinción, volver a aprobar y sanear la empresa. Y le ha salido el coste pues muy barato, echar a 193 trabajadores con antigüedad de 35 años que llevamos aquí. Malgrat Confidencial ha pogut parlar amb un representant de l'empresa. Ens ha explicat que no poden indemnitzar els treballadors amb més de 22 dies per any treballat. Això sí, ha dit que estan disposats a negociar altres punts, com prejubilacions, baixes incentivades o flexibilitzar els horaris per així poder acomiadar menys gent. El representant de l'empresa assegura que una part de la producció, la de les autocaravanes, ja es fa a Eslovènia, però que la principal, la de les mobile homes, no es vol ni es pot deslocalitzar. Segons explica, Sun Roller ven principalment al mercat espanyol i al francès i seria inviable haver d'assumir els costos de transport especial des d'Eslovènia fins on són els clients. Els treballadors tenen previst continuar la vaga i les protestes de manera indefinida. Divendres van a parlar amb diputats del Parlament català i aprofitaran per manifestar-se a Barcelona.